ASMR cruixent, i per fer-ho he pensat en sons que a mi em semblen cruixents, com són sobretot el so del paper. Això em recorda uns contes que tenia de petita i que he vist que segueixen existint, que són els típics contes de quan ets molt bebè,
ser el que acabo de fer servir.